Ruta de la costa nord. Al panell superior tens un plànol visual de la zona i a l'inferior un plànol tàctil de situació. Cap al nord pots recórrer a peu 7 quilòmetres de costa. Fins al port abunden els restaurants, cafeteries i botigues. Després se succeeixen espectaculars penya-segats i platges de còdols. Part del camí coincideix amb el camí ramader de la costa. Aquest camí l'utilitzaven grans ramats de les comarques de l'Alcoià i el Comtat. Baixaven de les muntanyes a la costa per a pasturar a l'hivern. En el camí trobaràs importants monuments. Destaquen la Torre Romana de Sant Josep i la Torre de Guaita de l'Aguiló.